I al camp de futbol d'Argelaguer es prepara per acollir demà el torneig de veterans memorial Josep Pugiula, en Garrell, en memòria de l'home que va construir les cabanes i fons i que s'han convertit en tot un símbol del municipi garrotxí. El jugaran els equips veterans d'Argelaguer, Castellfollit de la Roca i Montagut. Aquest és un dels flamants trofeus que s'han preparat per a l'esdeveniment, unes reproduccions de les Torres de les Cabanes, obra de l'artista Eduard Granados. El torneig començarà a tres quarts de cinc de la tarda amb l'arribada dels equips. A dos quarts de sis, un familiar de Josep Pugiula farà la sacada d'honor i començarà el triangular fins a dos quarts de nou del vespre, quan es lliuraran els premis. Això va començar perquè els veterans d'Argelaguer feia temps que tenien ganes de fer un torneig d'aquests d'estiu, de finals d'estiu, i aquest any els hi va venir molt bé i van decidir posar-li el nom de, del Garrell, amb homenatge al Garrell, referent a la seva mort recent, i bueno, ens ha fet a tots molta il·lusió, ho van comunicar a veterans de Castellfollí, tothom li va fer molta gràcia. Assistirà també la, la dona del Garrell, la Teresa, que ens ajudarà a fer l'entrega de prèmits i poder la presentació. El que voldríem és convidar a tothom que assisteixi a aquest acte, que és un acte, a part d'un acte lúdic de, de futbol de veterans, de, doncs que, que assisteixin perquè és un acte d'homenatge també al Garrell. És un petit homenatge dels veterans, de l'Ajuntament i de la gent del poble que li fem al Garrell.